Els carrers de Vilalba dels Arcs han pogut gaudir d'un dels actes més característics de la seva festa major. Es tracta de la desfilada de canyissos i capgrossos, una tradició única entre els pobles dels voltants on les majorets desfilen al ritme de les bandes de cornetes i tambors, acompanyant els canyissos carregats de coques i cocs. L'objectiu és recórrer els carrers del municipi per després subhastar les coques i ajudar els quintos a finançar les activitats de la seva jornada. Aquesta tarda hem pogut veure la cercavila dels tradicionals canyissos plens de cocs i coques que a la nit, a la mitja part del ball, se subhastaran i la gent compra, se subhasten al major postor, la gent les paga i això els ajuda els quintos a pagar tota la festa de totes les despeses d'avui. Durant la jornada, els quintos han pres protagonisme i elaborat tota una jornada plena d'activitats que ha inclòs una xocolatada i diversos jocs infantils. Nos hem aixecat a les 8 per a fer la xocolatada, i he anat a repartir xocolata com cada any, els quintos a les 10. Hem fet jocs també per als xiquets i una miqueta de finales de xocolata i amb melindros i tal. I llavors a la tarda amb la cercavila. El poble es trobarà endinsat en la seva festa major fins el proper dimarts 12 d'agost.